diu. Fes dels teus ulls un pinzell indulgent i esbossa amb precisió cada detall de la cosmografia del meu rostre. Aboca sobre les meves parpelles tot el bagatge de dolor i recança que maldes per foragitar de la memòria. Els meus llavis dòcils acolliran totes les rialles que no has volgut lliurar i els meus cabells naufragaran per tu en les batalles perdudes d'Antubi. Traça amb el borí del temps un llarg jeroglífic sobre una pell sadollada de foc, de plors, de dies sense llum i de carícies. Vessa dins les meves pupil·les els somriures que no has obtingut i flaira noves albades amb les ales del meu nas. Interpreta'm, modela'm, bateja amb un nom unívoc aquesta constel·lació de trets confusos. Perfila amb la teva mirada les arestes d'un poliedre teu, meu, nostre i aliè. Compon una sonata de miratges sobre el mirall que uneix els nostres cossos. En la foscor comença a retallar-se la fesomia d'un monstre bicèfal. I l'últim que us volia llegir d'aquest llibre